El meu nom és Hanane, tinc 18 anys, soc d'aquí a Girona, o sigui, visc a Girona I soc del Marroc. Em dic Jana, bueno, visc actualment a Girona, però soc d'Igualada I estic en aquest programa perquè em va agradar I vaig pensar que seria una bona oportunitat per créixer com a persona. Que tenia ja I tingut una mentora, doncs m'ha agradat perquè feia activitats I millorava l'idioma I tal, perquè soc immigrant I doncs, per això vaig decidir estar en aquest programa una altra vegada. Definiria aquest programa en confiança, amistat I apoyo. Les migracions a Catalunya, jo diria un fet estructural de la pròpia societat catalana. Estem parlant de que un 70% de la població catalana prové de migracions molt recents I, per tant, diguéssim que és fonamental aquest fet al llarg de la història del que és la Catalunya contemporània. L'objectiu de la Generalitat era afavorir la inclusió de persones migrades que haguessin arribat a Girona I posessin una perspectiva de gènere. Aquesta prova pilot el que busca és millorar la inclusió de persones migrades, en aquest cas noies, que van arribar aquí com a menors d'edat I han esdevingut majors d'edat. El que fem és posar-les en contacte amb noies voluntàries de la Universitat de Girona que tenen una edat similar. Les persones mentores han rebut una formació prèvia, hem estat en contacte amb els diferents departaments implicats en l'atenció a les persones menors d'edat, per aquest motiu que considerem que aquesta prova és rellevant de cara a futur. Els resultats d'aquesta prova seran molt útils a l'hora d'aplicar noves polítiques que el que busquin, bàsicament, sigui incloure a les persones migrants aquí, a Catalunya. Vaig conèixer aquest programa a través de la pàgina web de la meva Universitat de Girona. Em va cridar l'atenció el tema de les noies migrants I vaig creure que seria una bona oportunitat per mantenir una relació amb elles. Les activitats que he fet han sigut passejar, hem berenat, hem sopat juntes I també hem anat a veure exposicions. I el que més valoro I el que més m'aporta és que ella s'hagi obert a mi sent una persona externament de la meva vida I que jo m'hagi obert a ella. Pues el que m'agrada de la meva mentora és millora el més idioma perquè com que soc immigrant I bueno, millora l'idioma, coneixo més coses, més cultures, amb les activitats que fem pues, sempre disfruto. Aquest projecte tenim la convicció que ajudarà que les persones, com us deia abans, tinguin aquesta capacitat de resiliència I que aprofiten al màxim el fet que hi hagi una persona referent a les seves vides. Una persona referent, a més, amb unes característiques semblants, no un ideal molt allunyat, sinó unes persones que han pogut desenvolupar alguns potencials que elles també podran desenvolupar I que han patit també els greuges de gènere que patim totes les dones.